successió era que volien una ajuda per a la internacionalització de la música, es digueren que l'únic que se podien comprometre de moment era no reduir els pressupostos. No s'han reduït, malgrat que ells anuncien per a qui s'estan reduint. No, en la DIPU no s'han reduït, malgrat que la Diputació està tenint cada vegada menys diners per part de l'aportació de tributs de l'Estat. S'estan mantenint les partides i no sols això, sinó que estem fent un esforç en xicotetes cosetes, bona imaginació, pues donar resposta a les inquietuds que se'ns traslladaven des de la Federació, una d'elles la de la internacionalització, i així enguany en el 41 certament de bandes, doncs a les bandes premiades de cadascuna de les categories, a més del premi, dels premis habituals, s'afegissin unes borses de viatge per a poder fer eixides o a l'Estat o fora de l'Estat a fer una eixida subvencionada, a més de lo que anem a veure, que ja podem anunciar que després de pues un poquet de l'esforç que ha hagut en la negociació pressupostària, pues la idea era com a mínim garantir dos, la gravació de dos bandes com s'ha fet i de dos municipis com s'ha fet, però que enguany ja podem anunciar i asseverar que seran 10, seran les dues bandes amb major puntuació de cadascuna de les 5 categories. La de més puntuació, pues se farà la gravació estil la que veureu de Requena, que seria gravació en exterior, i la segona en puntuació pues se gravarà, s'aprofitarà la gravació del certamen i se faran imatges del poble com ara veureu. Això és perquè pressupostàriament és molt més car, òbviament, i entonces hem de jugar. Agraïs a Adi Produccions, que ha sigut l'empresa que se va fer l'aplica, va optar, va presentar una oferta tècnica i econòmica interessant, i jo crec que estem molt contents del treball, com ara podreu veure que és el que anem a presentar, una espècie de making of, resum d'allò que anem a llançar. A més de l'empresa, pues, també agrair la presència de Ferrer Ferran, el compositor del qual escoltareu pues, l'obra que foren la triada en el certamen anterior. Tenim en vosaltres el director de la banda de Requena, l'alcaldessa de Carlet, Maria Josep Ortega, a Mario, l'alcalde de Requena, els regidors i regidora de Cultura de respectius pobles, que ara també ens diran alguna coseta abans de passar a veure el vídeo, i dir-vos per últim, per acabar, perquè no vull fer-ho llarg, que ja vos dic que aquest projecte és molt il·lusionant des del punt de vista que, amb la complicitat de Carlos Castro, que per ahí està sí, Carlos, que ha sigut un poquet de l'ànima mater del tema, en el qual forjarem la idea. Això que aneu a veure és un resum. Si voleu veure sencer, esta espra s'estrena en Requena, la gravació de Requena, dijous per la vesprada se farà en Carlet, en tots dos casos a les 8 de la vesprada, en el Teatre Principal de Requena i al Teatre Xiner de Carlet. Esteu convidats si voleu veure la gravació sencera, perquè tindreu poquetes ocasions. A partir d'aquest moment s'oferirà a totes les emissores de radiotelevisió, sobretot públiques i privades importants, tant autonòmiques, comarcals, estatals, d'Europa i del món, per a que puguen oferir-ho en els seus apartats musicals, programes culturals o a vegades en les desfases de graella, que nosaltres de tant en tant Televisió Espanyola ens demanava minuts musicals per a desfases de graella, no? Pues inclús això, no? Però jo crec que la qualitat va servir per a que en tot el món coneguen la música de banda de València, coneguen aquest fenomen musical i a més adreçat amb imatges que van a posar en valor el patrimoni cultural, artístic de les nostres poblacions. Ara veureu, ja vos dic, el making of, un poc la gravació i un xicot de resumen. Sí que vos aconsellaria que si vos pilla, que no està molt lluny ni Carlet ni Requena, pugueu veure esta vesprada en Requena a les 8 i el dijous en Carlet, que jo crec que paga la pena. Algunes persones que l'han vist així ho diuen. Entonces, sense més, si voleu, primer el director, el compositor de l'obra, Ferrer.